Bé, benvinguts un mes a una xerrada del cicle Objectiu Independència. Avui tenim amb nosaltres a Martí Olivella, n'hi ha que ja el deveu conèixer, però per qui no el conegui, doncs si busqueu a la Viquipèdia diu promotor de la innovació social i de la lluita no violenta. De fet, és un referent per molts de nosaltres en l'aspecte de la lluita no violenta, no? Va ser una de les primeres, del primer grup d'objectors al servei militar. Va anar a parar uns quants mesos a la presó per defensar aquest any que no hi ha gent jove per aquí, però si hi ha gent jove que sàpiga que té un any gratis de vida que no ha hagut de dedicar a l'exèrcit gràcies a uns que van anar a parar a la presó. També va ser amic de Xirinacs i ha estat cofundador i director del Centre d'Estudis Joan Bardina, d'Ecoconcern i de NOVAC, que és l'Institut Internacional de Lluita No Violenta. Darrerament l'haureu vist en els mitjans perquè ha estat en diverses campanyes. Una va estar a la vaga de fam per Palestina, que segur que el vau veure a TV3 i en diferents mitjans, que va estar fent la vaga amb la Gabriela Serra i amb la Llum, i van estar 15 dies de vaga de fam en contra del genocidi i la venda d'armes a Israel. Hi ha una altra de les campanyes que està impulsant darrerament, que és la d'Aturem les Guerres, que suposo que després ens en parlarà una mica també, que s'està fent a 20 ciutats diferents de Catalunya d'una manera regular cada setmana. Hi ha concentracions i accions diverses també a Barcelona davant del Ministeri de la Guerra. I el que us deia abans, és un referent per molts dels que pensem que la independència la podem aconseguir, o un dels mitjans és la lluita no violenta. I en aquest sentit, per això va posar aquest títol de la xerrada, l'1 d'octubre, un model d'autodefensa no violenta per assolir i mantenir la independència. Tots recordem l'1 d'octubre i jo crec que ell ens explicarà una mica més de tot allò que vam viure, el per què, com va anar tot allò i què s'hi pot afegir en una propera vegada, perquè estem tots decidits a tornar-ho a fer, em sembla, no? Sí. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. El context en el qual estem és que el propi procés d'autodeterminació d'independència som on som, cadascú posarà els adjectius que vulgui, però ara estem amb les eleccions, però més enllà hi ha moltes històries obertes i un dels punts claus va ser l'1 d'octubre. Però alhora no vivim aïllats en el món, sinó que som interdependents, per més que encara no siguem independents, però sempre serem interdependents, i per tant el que passa arreu del món no ens deixa indiferents, perquè tot està vinculat. I llavors, quan em van demanar de venir a parlar, vaig proposar això, agafar no l'1 d'octubre en l'anècdota, sinó en el model, que ara us demanaré de construir-lo entre tots, perquè no he trobat gaires coses escrites sobre això, i com allò que recordem com una cosa especial, com va ser la Marxa de la Llibertat, que aquí també tenim el Jordi i altra gent que hi veu participar, doncs de tant en quant hi ha models d'acció, models de campanyes que ens poden inspirar a fer altres coses en moments i circumstàncies diversos. I per tant, una primera part intentarem rescatar en què va consistir l'1 d'octubre en quant a model reproduïble, i una altra part mirarem de lligar això amb el que ha dit ella d'aquesta campanya Aturem les Guerres, que des de fa 18 mesos estem fent. Després aquí tenim uns fulletons i una web, i que d'aquí un dels 3 objectius que té és promoure el que en diem agrupacions locals d'autodefensa no violenta. I en aquest propi llibre ja es planteja un doble repte. Un és, si tot poble té dret a defensar-se,
quina és la forma més intel·ligent i eficient de defensar-se, que vol dir reduir al màxim el nombre de víctimes i de destrucció, perquè una defensa que el que provoqui és més morts i més destrucció, no sé quina defensa és, no? Mirem els conflictes que tenim aquí al costat, no sé qui estan defensant, no? Això és una cosa, i la segona és si el model 1 d'octubre fossin capaços d'aplicar-lo no només un dia a la vida, sinó d'una forma més permanent, i ja tenim estructures territorials organitzades com vosaltres mateixos, potser ens seria més fàcil aconseguir la independència, no dependre només d'eleccions, i sobretot després mantenir-la, perquè les independències no es guanyen un dia i ja està. Al costat continuarà fent tot el possible perquè allò no progressi, no? I per tant hem de tenir sistemes de defensa de la independència, tant d'aquells del qual ens hem independitzat com de possibles agressions futures o d'altres indrets. I com que és un tema tabú parlar sobre com seria la defensa en una Catalunya independent, doncs en aquest estudi, treball, moviment que estem fent, intentem enfocar les dues coses. Com podem dotar-nos de capacitats per defensar-nos sense exèrcits, de forma no violenta. Segon, com això ens pot ajudar a aconseguir la independència. I tercer, com ens podria ajudar a mantenir i defensar la independència davant d'agressions futures o regressions. Això serien les tesis principals del tema. Aleshores, la primera part és en comptes de dir ara parlaré i després feu preguntes, començarem a l'inrevés avui, i per tant la pregunta és què creieu, ara com si no hi haguessin participat, o sigui, ara no es tracta de dir jo vaig fer allò l'1 d'octubre, sinó que un extraterrestre o algú de fora diria què va passar l'1 d'octubre, és a dir, quines són les característiques, quin seria el model de mobilització que hi va haver l'1 d'octubre. Vinga, 1, 2, 3, respongui una altra vegada. Una revolució del poble. Unitària, molt bé. La impotència de l'estat espanyol. Impotència de l'estat. Molt horitzontal. Horitzontal. I la unitat amb creure... Il·lusionada. La unitat que portàvem tots amb creure que podia ser realitat. Vale, unitat i fe, diguem, no? És un tema de creure. Més coses. Semblava que no teníem por. No tenir por. Semblava, això ho has dit molt bé, Bueno, no vam tenir por, o almenys no l'expressava. I la multiplicitat en diversos drets molt bé. al mateix moment. Sí, o sigui, una revolució dispersa en el territori, no? Estesa, organitzada... Què més? Moltes... Dissenyada, és a dir, va estar pensada. Pensada, sí. Pensada, dissenyada i alhora secreta, no? O semisecreta, clar. I en contraposició també amb elements sorgits de nou o improvisats. Improvisació. O que no esperàvem, com el CDR. Sí. O les escoles obertes, no? Les obertes, sí. Molta creativitat, també, no? Desobeir el que no creiem just. Desobediència. Creiem que era possible. Això del creure possible, molt bé. Pacífic. Què més? Autoconfiança. Que no tenia edat, que vivia tan joves Molt bé. com gent gran. Sense edat intergeneracional, no? Diríem avui. Sí, està molt bé. No cal sempre posar aquestes paraulotes. Més coses. Teníem un objectiu comú, no? I era un objectiu que en podríem dir transcendent. Transcendent vol dir que no era
un objectiu habitual de cada dia, sinó que passava, com una festa major, diguem, no? O sigui, una cosa que va més enllà del que estem acostumats una vegada a la vida. Ja diu que potser hi tornarem, però de moment era una vegada a la vida. O sigui, un objectiu comú i transcendent. Ja ho he dit, transversal, horitzontal, unitari. Això en quant a l'objectiu. Es tractava d'exercir una llibertat i un dret, i defensar un dret, no? El dret de decidir. A l'organització, ho heu dit, clar, d'una banda hi havia un disseny i una organització central vinculada a l'acord que es convocava el referèndum, sense el qual no hauria progressat aquest objectiu, però alhora era molt descentralitzada, dispersa, estesa, local en el territori. És a dir, si hi hagués hagut una organització molt bona i ningú hagués anat a les escoles, no hauria passat res. Però per anar a les escoles necessites algú que convoqui que hi tinguis credibilitat, si no ens hauríem quedat a casa. O al contrari, hauríem anat a les escoles i hauríem fet moltes accions, però no hauríem sabut què s'havia de fer perquè no estava preparat. Per tant, fixeu-vos que moltes d'aquestes dilemes o dicotomies que ens posem, no? Això s'ha de fer des de dalt o s'ha de fer des de baix, doncs aquest dia es va fer des de totes les bandes, i el seu èxit precisament era fer-ho, que cadascú assumia el seu rol amb un objectiu compartit, però que hi havia hagut una convocatòria, hi havia hagut una gent que havia preparat una sèrie de qüestions tècniques, les urnes, les escoles, etc., d'una forma intel·ligent, secreta, tal, i alhora la gent vam creure que allò era una oportunitat, ens hi vam posar, i a partir d'aquí va sorgir això, un sèrie de res que no se sabia si existien prèviament o no, o el tema de les escoles obertes, quan ens vam donar compte que potser ens les tancarien, ja vam anar a fer activitats allà durant tot el dia abans. I sobre el tema, clar, hi va haver desobediència. Ja sé que hi ha el debat sobre si vam ser desobedients o no, però al final va ser un acte de desobediència. Legalment, uns senyors van prohibir en determinades circumstàncies, però clarament, quan ve la policia i diu això no ho pot fer i tu et mantens allà, doncs estàs desobeint més enllà del propi... Però alhora vam mostrar una capacitat de resistència, que en diríem resistència civil no violenta, importantíssima. O sigui, no només era desobeir el fet de no anar a votar, sinó que al mateix temps, quan venia la policia, vam ser capaços intuïtivament, perquè jo crec que no hi havia hagut unes formacions prèvies, no? Hi havia persones que havien estat en altres lluites, des de l'objecció a l'habitatge, a la defensa del territori, que en molts llocs van ser les que van ajudar a organitzar la gent. Però teníem una cosa en comú, que l'heu dit, que era, sabíem que renunciar a la violència en contra de la policia ens feia vencedors. Que ho sabíem, això? I ningú ens ho havia dit, Només sabíem que era un procés pacífic. Però fins on arriba el pacífic si t'estan estovant, no? O si veus que el poble del costat els estan estovant i els estan ferint. Llavors, això va ser per mi un miracle increïble, no? Que havíem après al llarg des dels últims anys a fer un tipus d'accions que no tenien gaire risc, perquè totes les manifestacions i concentracions no tenien risc. Era festiu, aquell dia sabíem que allò podia ser diferent, no ens esperàvem potser en alguns llocs el grau de violència per part de la policia, però la gent en general, excepte alguna cadira que va volar en algun lloc i alguns llocs que els van fer sortir corrents amb pedres, la immensa majoria de les imatges que tots sabem i de la violència que hem tingut és que la gent ens vam plantar i butxirinacs, diguem, no? O sigui, plantats allà, aguantar les garrotades, i que això és el que va fer que al cap d'una estona ells mateixos es retiressin, perquè la no violència té aquesta força, que és que si tu defenses un dret i l'altre t'apallissa, moralment el que guanya és el que defensa el dret i no usa la violència. I això és el que va fer que aquell dia funcionés i que el conjunt del procés hagi funcionat. El que passa és que després ens posem autolímits, que ja en parlarem.
i aquesta idea, no, d'un sentiment compartit de guanyar sense recórrer a la violència, que aquesta, o sigui, la nostra força, la força de les armes, ara quan parlem de defensa, si t'ataquen i tal, què hem de fer? Pues a la defensa de les armes bé ens hem de defensar. Pues aquell dia vam demostrar que ens podíem defensar fins i tot d'una agressió física i policial sense recórrer a la violència. I vam guanyar del punt de vista del dia. Inserit el dia dins de tot el procés, això és una altra història que ara no entrarem perquè encara en patim les conseqüències. No? Bé, algun comentari sobre aquesta primera part, sobre alguna cosa que ens hàgim oblidat, que vulgueu destacar, sobre què podem aprendre del model de l'1 d'octubre? Que gent que no era independent es va solidaritzar amb Molt bé, nosaltres. molt bé. Quan exercim un dret que com a dret tendim a pensar que és un dret universal, que és un dret general, fins i tot les persones que no comparteixen aquella necessitat se senten amb la necessitat de solidaritzar-se amb aquells que estan exercint un dret. No? Hi ha moltes lluites de tota mena de grups. Potser nosaltres no patim un problema d'habitatge, però quan veus algú desnonat, no? Perquè no pot pagar el lloguer o perquè un fons voltor se l'ha quedat, és obvi que tu dius, home, hem de defensar el dret d'aquesta persona. Doncs aquell dia vam aconseguir que en un tema tan emocional i tan carregat polític i ideològicament com el tema de la independència, persones que no pensaven anar a votar es van decidir anar a votar, o persones que fins i tot van votar no, també van participar perquè es van donar compte que això era molt important. Per tant, no necessàriament un grup que defensa un dret s'ha de pensar a ell mateix només com els que som en un moment determinat comptar-nos, sinó tota aquella gent que es pot solidaritzar amb aquella lluita perquè consideren que allò que estàs defensant és un dret just. Ara, has de demostrar que és un dret just i no has d'utilitzar la violència, perquè la que utilitzes la violència, la gent ja no discuteix sobre si aquell dret és just o no, sinó sobre quants ferits hi ha hagut i quants policies hi ha hagut i les denúncies que hi ha hagut i tot això. Per això, ells que van perdre això es munten tota aquesta història del terrorisme i del tsunami i de totes les accions aquestes perquè no saben on agafar-se, no? Llavors, col·locant això, doncs ja està. El terrorisme avui ja no cal que utilitzis ni violència, ni facis mal a ningú, ni siguis d'un grup organitzat, sinó simplement que desestabilitzis l'Estat i ja està. Vostè, terrorista. Per exemple, jo estic en un dels sumaris secrets a la cua dels públics, diguem, no? Hem estat durant 6 mesos amb autorització del fiscal i del jutge investigant. Van sortir en els diaris, en alguns dels diaris hem anat sortint una sèrie de noms de gent que ells diuen reconegut no violent, que utilitzava les convocatòries d'accions que sempre acabaven en violència. I terrorista, durant 6 mesos, renovat cada mes per part del jutge i del fiscal l'autorització d'escoltar-me, d'entrar-me al mòbil i de tot. Poso com aquest exemple perquè tot això és que continuem guanyant. O sigui, quan ens passen aquestes coses, en comptes d'espantar-nos i d'anar a la defensiva, hem de passar a l'ofensiva. I en el Parlament que hi havia aquest acte de la declaració de la Diputació Permanent sobre denunciant la persecució del tsunami com a terrorisme, jo deia, després el tema és el grau en què cadascú es vol implicar o no en les coses, i un dels problemes que aquell dia va ser que ens vam guardar la por a la butxaca, com has dit abans. O sigui, sentíem por, és obvi que la por se sent. O sigui, quan veus que hi ha engarrotades, qui no té por, qui no té por és que és inconscient. Però una cosa és que la por et paralitzi, l'altra cosa és que la por en siguis conscient i organitzadament i perquè tens motivació i saps el que estàs fent, doncs la superis. I llavors, el problema és que en moments àlgids d'aquests ens sentim fent pinya, quan després ve la repressió i el 155 i tot el que ve darrere, doncs llavors cadascú tornem a tancar la nostra closca i llavors clar, cadascú mira la seva por. Però fixeu-vos que en totes les onades repressives han anat
un de Convergència, un d'Esquerra, un de la CUP, un d'Òmnium, un de l'ANC, un de les cooperatives, un de no sé què, no? I ara amb el tsunami han tornat a fer el mateix. O sigui, ells s'asseuen i s'ho passen bomba, mentre nosaltres estem barallats, i ells van dir, mira, veus, a veure, quins són els sectors que podem espaordir millor? Doncs aquest, tries un de cada i automàticament tots els que se senten identificats amb ell diuen, hosti, si aquest li ha passat. No sé si heu vist a JFK, la pel·lícula de l'assassinat del Kennedy, un dels testimonis diuen, si han matat el senyor més important del món, que és el president, a la meva vida quin valor té, no? Volguem dir, si jo declaro, em pelaran, no? Doncs això ho tenim incorporat, forma part del comportament humà. Només quan la gent estem ben organitzats i estem orientats i portem la iniciativa i no només anem a la defensiva, tenim capacitat de tornar a reviure aquest tipus de coses. Bueno, això seria una mica el context d'entrada. Què podem aplicar això a les circumstàncies actuals? Estic una mica rovellat, però... Ara semblarà que faig una mica de salt, ja ho havia avisat abans, i parlarem més del context general dels conflictes armats i dels conflictes en el món que hi ha i quina és l'alternativa que proposem, que com veureu també està vinculada a un dels conflictes, que és el d'aquí. Hi ha conflictes 30 o 40 al món armats, aquí no tenim un conflicte armat en el sentit mateix d'allà, no? Una guerra es considera que hi ha 1.000 morts a l'any, no? Fruit del conflicte armat. Per exemple, el conflicte al Sàhara no es considera una guerra i en canvi hi ha conflicte armat, m'enteneu? Per tant, quan la gent diu quantes guerres hi ha al món? Doncs entre 30 i 50, perquè a les 30 hi ha més de 1.000 morts a l'any i en els 50 no es compta així, però no vol dir que no hi hagi morts, no? I destrucció i tot el que comporta. Llavors, d'aquest full que ara el miré llegint i comentant, després en teniu còpies aquí, vol dir que qui vulgui mirar-s'ho, i estaré encantat que o col·lectivament o personalment m'envieu, aquí teniu també el meu correu, m'envieu esmenes, no? O sigui, això són 20 tesis per facilitar el grau d'acord o desacord, perquè quan els temes són molt complexos i molt greus, hem de poder sintetitzar les coses amb algunes idees, perquè si no parlem i al final no sabem què hem de fer o què hem de deixar de fer. Per tant, jo us llegiré i comentaré 20 tesis, no? Que són les que intenten aprofitar l'experiència de l'1 d'octubre, però situar-la en tot conflicte que suposa que algú agredeix a un altre. Algú, em refereixo a una agressió política, no estic parlant de que vas pel carrer i això. Sí, les guerres provenen de que quan hi ha un estat o un grup que agredeix a un altre estat o un altre grup, la resposta d'aquest altre és semblant o superior. Si jo només agredeixo i l'altre no respon amb violència, com va ser l'1 d'octubre, no és una guerra, sinó que hi ha hagut una agressió. Si l'agressió és permanent, en diem que és una invasió. Si l'agressió va més enllà i el que vol és ocupar el territori, i si el que passa és que és permanent, doncs en diem ocupació. Una de les coses que no els ha agradat, que vaig dir pel telèfon i que em van escoltar i que han transcrit els nostres amics, és que en un moment determinat dic la diferència entre el Sàhara, el Tíbet o Palestina amb Catalunya és que l'ocupació en aquests 3 primers territoris és de fa 75-45 anys i en el nostre cas són 300 anys. Ho heu entès, no? Per això diuen, ho veieu com és un radical superviolent perquè diu aquestes coses? Doncs el tema és que quan hi ha una agressió i l'agredit no sap trobar una forma per evitar-la o per impedir-la o per alliberar-se un cop està ocupat, doncs està ocupat i ja està. Però si la forma és tornar-s'hi, vol dir que has de tenir la capacitat militar i de destrucció i es diu dissuasió, és a dir, capacitat d'espantar l'altre tan forta com perquè l'altre no s'atreveixi a atacar-te. En el cas de l'1 d'octubre vam utilitzar el que es diu dissuasió no violenta.
Per què van plegar? Perquè es van donar compte que a base de garrotades no guanyarien, que estàvem guanyant nosaltres moralment, i per tant era una dissuasió moral, no era ni legal, no era de força de les armes, no era perquè nosaltres teníem la bomba atòmica i si ens atacaven els tiraríem, m'enteneu, no? Hi ha la dissuasió nuclear, hi ha la dissuasió militar, hi ha la dissuasió jurídica, el Tribunal Penal Internacional, que no funciona gaire com a dissuasió, i després hi ha la dissuasió no violenta. Aquest és el segon llibre que hem tret ara, precisament intentant explicar també això, com funciona això i com ens podem organitzar en cas d'una agressió, d'una invasió, d'una ocupació. Anem a les tesis. Això es diu promoure sistemes alternatius als exèrcits i a la defensa armada. Sistemes alternatius als exèrcits i a la defensa armada, que és el que fan els exèrcits, almenys se suposa. Els governs que invoquen el dret de legítima defensa i provoquen mort i destrucció, la tesi més dura és, són uns psicòpates. Psicòpates sabeu que és la persona que no té empatia, que no té compassió, que no sap situar-se a l'altre, que li importa molt poc el que li pugui passar a l'altre i per tant no li importa que hi hagi ell o un altre faci violència sobre aquella persona o col·lectiu. Són aquests governs psicòpates que manipulen les emocions de la gent, les nostres, no? Cada dia, a favor de mantenir el poder. Què li convé a Netanyahu? Que hi hagi guerra, perquè així ell va allargant el tema i es va mantenint. Què li convé al Putin? Què li convé al Biden o al Trump? Perquè estan en batalla electoral. A tots ells el que els convé és que el conflicte continuï matisat, perquè d'aquesta forma la teva gent fa pinya, que tens una amenaça exterior, i ja està, i a Hamas també li convé. Tota gent que posa en marxa accions de destrucció i de mort en nom de la legítima defensa o en nom de la dissuasió i el que provoca és el contrari del que diu que vol, que és la defensa de la vida i de la gent, doncs són gent molt perillosa. Per més que vagin en corbata i ens somriguin molt i ens siguin més o menys simpàtic o antipàtic un o l'altre. Estem en mans de gent molt perillosa, que ha existit sempre. La diferència ara és que la capacitat de destrucció de tot, no només la nuclear, que sempre està allà, però veiem que és brutal, no? La capacitat d'arrasar, des de la Segona Guerra Mundial no havíem vist ciutats totalment destruïdes així, amb armament convencional. I aquest és un tema, un dels avantatges, és mantenir el poder d'aquests autòcrates, per més que els votem, i això és la nostra responsabilitat, no votar-los. I segon, el negoci del complex. Sabeu que Eisenhower ja va dir, quan li va passar al presidència el Kennedy, va dir vigila perquè aquí no governa el poble ni el govern dels Estats Units, sinó que governa el complex militar industrial. Jo en dic avui el complex polític, militar, mediàtic industrial, perquè tots ells formen un paquet que uns s'alimenten els altres. Llavors, jo et pago a tu, et pago les eleccions, surten els polítics que li interessen a aquests. No sé si heu vist el discurs del Kennedy, el que ara és un candidat a la presidència dels Estats Units, òbviament sense cap... Ha fet un vídeo molt curt que diu les 5 principals empreses d'armament dels Estats Units són les responsables i les interessades en què estigui passant el que està passant al món i per tant oblideu-vos de qui esteu votant aquest o l'altre perquè tots formen part del mateix. Aquesta cruesa de l'assumpte, que sembla que ens caigui molt lluny però és que no ens cau lluny, perquè els nostres impostos, ara campanya objecció fiscal, ara estem pagant l'IRPF, alguns ja ho hem fet, doncs amb els nostres calarons se'n van el 2% del PIB i dels pressupostos militars, 30.000, 40.000 milions a Espanya, se'n van a augmentar la indústria d'armament i a tenir exèrcits i a fer ajuda militar i totes aquestes coses així. O sigui, les guerres, per més que estiguin lluny, ja maten i ens maten aquí perquè tots aquests diners que se'n van a això, primer, augmenta el tipus d'interès, amb la qual cosa després quan demanem un crèdit a una empresa o un particular ens sortirà més car. Per què? Perquè els estats s'han hagut d'endeutar i per tant ens perjudica en 2 sentits. Un, els estats dediquen menys diners a la despesa social perquè van dedicar a la despesa militar. Segon, al demanar crèdit augmenten els tipus d'interès i ens perjudiquen a tots, les hipoteques i qualsevol crèdit que demanem. Això encara no ho hem vist però començarà a passar. I tercer, clar, les persones que haurien de tenir
O sigui, els únics que surten beneficiats són els accionistes de les empreses militars, que està pujant el valor de les accions així, i els treballadors d'aquests sectors, que són molt pocs treballadors, hi ha una part d'indústria auxiliar, però tot això és sempre molt secret i no en sabem gran cosa, no? Però bueno, no podem... O sigui, pensar que hem de sortir de la crisi a base del que en diuen economia de guerra, com va sortir de la Primera i de la Segona Guerra Mundial, bueno, doncs, si aquest és el preu que volem pagar, no? La destrucció de tota l'arquitectura de Nacions Unides, de la justícia universal, dels drets humans, a compte de poder mantenir el nostre nivell de vida i considerar tots els altres que no són Occident com un perill per la nostra seguretat, doncs molt bé, fem-ho. Per tant, així, la nostra independència estarà fotuda, enteneu? Amb independència o sense ja estem fotuts, perquè estem sent còmplices de tot aquest afer. En això, un dels motius d'aquesta campanya Aturem les Guerres és el que en diem objecció fiscal, que permet, ara, si després us interessa, i si no ho trobareu molt ben explicat aquí, que una part dels nostres impostos de l'IRPF no esmerçar-los a la indústria militar i a la defensa armada, sinó dedicar-los a aquestes alternatives o organitzacions que treballen contra les guerres i contra la guerra. Per tant, no tot és un tema del que fan els altres, sinó sempre què podem fer nosaltres. L'1 d'octubre va funcionar perquè nosaltres vam posar el cos i l'ànima en defensar això. Mentre pensem que la independència depèn només dels polítics o que aturar les guerres depèn només dels polítics, estem fotuts perquè ens autolimitem a les nostres capacitats i en comptes d'exercir-les, organitzar-nos, fent algunes coses que van en aquesta direcció, ja sabem que no és fàcil ni que ho aconseguirem, però si no ens hi posem no ho farà ningú per nosaltres. La majoria dels estats i la ciutadania continuen creient que les armes i els exèrcits són els únics mitjans de defensa legítim per defensar-nos d'agressions. Oi que sí? Quants de vosaltres no heu pensat? Bé, si ens ataquen bé ens hem de defensar. Algú no ho ha pensat això? Jo ho he pensat, El tema és la forma de defensar-nos que ens diuen amb exèrcits amb armes és la millor manera de defensar-nos? Aquesta setmana s'ha acabat un festival de cinema que es diu Impacte a Barcelona, també a Reus, i a Lleida i a Girona. I l'última pel·lícula era sobre Ucraïna. I llavors era una pel·lícula feta amb enregistraments de mòbil de famílies d'ucraïneses, un any abans, 6 mesos, un dia, 5 hores, abans de l'esclat de la guerra del 2022, i ara del 2014, que no en parlen, i després durant la guerra. Uns fent resistència no violenta a l'ocupació dels russos a Kherson, uns altres sent soldats, i veient com els fereixen i tal, uns altres gent gran que s'han quedat sense res i han d'alliberar el bestiar de la masia perquè si no es moriran de gana, perquè han de marxar d'allà i deixen els animals sense res. En fi, clar, el que impacta és que ningú pensava que passaria el que va passar. O sigui, les guerres, per més que diuen hi ha rumors de guerra, tal, no ens podem fer, alguns de vosaltres per l'edat que veig aquí, directament pocs, però tots hem tingut els pares, els familiars i els avis que hem viscut. Potser som de la generació que directament no hem participat en cap guerra, directament, almenys jo no, i crec que si ens situem, no, 39-45, doncs directament anem patint les conseqüències, no? Familiars, els silencis, repressió, gana, moltes coses, però directament no hi hem participat. A més, nosaltres vam tenir el luxe de poder-nos oposar a fer el servei militar obligatori i ser objectors, etc. Amb la qual cosa doncs, encara ens vam reforçar més amb aquesta idea que els exèrcits i les guerres no serveixen pel que ens diuen que han de servir, per més que s'emporten molts dels nostres recursos. Per tant, si tenim dret a defensar-nos, hem de trobar una forma més intel·ligent i efectiva que defensar no vol dir més morts i més destrucció, de la que vol evitar. Perquè què passa? Que quan mirem les definicions de la Constitució i això, venen a dir la defensa té com a funció la integritat del territori, la defensa de la pàtria, la sobirania nacional, tot això està molt bé, però
cap d'elles parla protegir la vida i les condicions de vida de la gent. Per tant, paguem i ens organitzem i enviem els nostres fills i ara aviat filles, no? Ja és que a Europa ja estan mobilitzant a les dones a molts llocs, servei militar obligatori, per defensar unes abstraccions, que no dic que no siguin importants, però l'abstracció serveix per defensar la vida i el negoci i l'habitatge i les infraestructures. De què ens serveix muntar un sistema de defensa que el resultat, sigui a Gaza o sigui a Ucraïna, és que es provoca una desolació i una devastació absoluta. Això és defensar. Jo no puc entendre que encara ens creguem que això és defensar. Per tant, hem de trobar una fórmula d'organitzar un sistema alternatiu. Si ara la defensa és defensa militar violenta, armada, hem de buscar un sistema que sigui defensa civil no violenta, no armada. Oi que és fàcil d'entendre això? Que passa que de lo primer en sabem molt, perquè tots hem llegit històries bèl·liques, tots hem sentit de guerres, tots veiem pel·lícules contínuament de guerres i les notícies i els jocs i tot. De l'altre no en sabem res. No en sabem res i aquí precisament a la llibrequeta recollim algunes de les històries que hi ha hagut en la invasió nazi de Dinamarca o la comparació entre la invasió del Pacte de Varsòvia a Hongria el 56 o del 68 del mateix Pacte de Varsòvia a Praga. Tot això són coses que podem aprendre. Totes elles han estat improvisades, en canvi els exèrcits no s'improvisen. Llavors, clar, aquí tenim una descompensació, dius, bueno, i vosaltres que dieu això d'una alternativa i què? Mira, donem el 10%, donem el 10% del que dediqueu a defensa armada i amb el 10% muntarem una defensa civil no violenta indestructible. Amb què es fonamenta? Amb l'1 d'octubre. Quan un país programa una invasió, què vol aconseguir? Si vol aconseguir el genocidi, llavors això tenim un problema greu, perquè no hi ha res que t'ho evitarà. Però si el que vol aconseguir és els teus recursos i la teva gent que treballin per ells, com han estat la majoria de les invasions tradicionals, l'objectiu no és que no entrin per la frontera, que passin, però després el que vam aprendre, no col·laborar, no treballar, no parlar-hi, no obeir, fer la vida impossible a l'ocupant. Això és dur, sí que és dur, però més dur és que matin, que destrossin i que devastin tot el teu país, el teu territori. Llavors, això és un canvi de perspectiva que no hi estem acostumats, però que és el que ens sembla que cal sembrar. L'Einstein deia que els objectors són els pioners d'un món sense guerra. Això és una frase molt bonica que ens va animar molt nosaltres a fer això. De moment som uns pioners molt lluny perquè les guerres continuen. Nosaltres ara ho actualitzem i diem la defensa no violenta, la defensa civil no violenta, són les llavors del món sense exèrcits i sense guerra. També trigarem una temporada. Però o fem això o estem condemnats a desaparèixer. Perquè per què maten les guerres ara, per més que directament aquí no veiem cap mort? Perquè els diners que hauríem de dedicar al canvi climàtic i a l'emergència climàtica ara es dedicaran a defensa, és a dir, a produir encara més canvi climàtic. Els companys del Centre de l'Art l'altre dia van fer una xerrada i ara estan llançant una campanya que calculen que la indústria militar i els exèrcits produeix un 6% dels gasos d'efecte hivernacle, el famós CO2. Igual a tota l'aviació comercial. Llavors, clar, si ara resulta que els diners de la Revolució Verda que Europa havia de posar pel canvi climàtic i de tal, ja han dit que s'acaben i se'n van tots a l'economia de guerra i a finançar el rearmament d'Europa i tal, que els Estats Units el mateix, doncs vol dir que no només els nostres fills i filles estan condemnats algun dia a ser reclutats i a anar a la guerra, i si no els nostres, vull dir que clar, per mi els fills d'un ucraïnès o d'un israelià o de Gaza són els meus fills. Si no eixamplem el nostre horitzó és que no sé a quin país vivim, no? Si ha de ser una Catalunya essencial, aïllada del món com és. Però bueno, és que fins i tot els nostres fills o els nostres nets hi poden anar tal com van les coses.
Però és que no només els afectarà per això, sinó que els afectarà perquè les condicions climàtiques en el món cada vegada seran pitjors i com que no haurem fet tot allò que s'havia de fer a correcuita en els propers 15 anys perquè ens hem dedicat a preparar la guerra, doncs encara s'augmentarà més els problemes derivats de tot ordre, no? Doncs ens estem quedant sense platges, tota la gent que viu del turisme, que ve al turisme, ja fa 20 anys que deia, tots aquests que estan construint la vora estan tots sonats, perquè algun dia passarà el que està començant a passar ara. Sí, tots mirem en el curt termini i a la voreta. I el món avui en dia hem de mirar a mitjà i a llarg termini i amb el cor ben ample. I si no fem això, doncs seguim, si contribuïm al capitalisme més escarós, dit així. El capitalisme escarós simplement és l'únic que interessa és el lucre, és a dir, fer calarons a final de dia, si pot ser, a final de la borsa cada hora i si no a final d'any. I llavors, clar, si les empreses van a beneficis trimestrals i els polítics van a cada 4 anys i els periodistes i les xarxes van a cada minut, la capacitat de reflexió i de decisions estratègiques per enfrontar els grans reptes jo ho veig molt malament. Però no dic això per espantar ningú, sinó precisament per ser més conscients de com hem d'afrontar els problemes, no? I si no els col·loquem dins de certes prioritats, doncs estarem ben fotuts. Bueno, jo no em vull allargar molt més. Aquí podreu llegir les 20 tesis, que òbviament no les estalvio, i només explicar en què consisteix això dels grups d'autodefensa no violenta, que té molt a veure en com dotar-nos d'una estructura semblant a l'1 d'octubre, però de forma permanent. Què vol dir? Avui en dia, a tots els pobles i ciutats, hi ha un grup de defensa de la llengua, un grup de drets humans en general, sobre presos i repressió, sobre l'habitatge, sobre migració, no? Sobre els pagesos, sobre la violència masclista, és a dir, hi ha 10, 15, 20 moviments socials que cadascun més o menys està organitzat en l'àmbit local i que cadascú és un grup petit, a vegades són les mateixes persones amb 3 o 4 o 5 o 6 d'aquests grups, que s'arriba a un espot, no és gaire bo, i el resta del personal va fent la seva vida doncs, amb el futbol o amb les festes o amb el que cadascú consideri. Molt bé. Una de les dificultats que tenim és que quan qualsevol d'aquests grups vol muntar una campanya és que mobilitza uns quants més, però no mobilitzem a la resta. Correcte? Aquesta és una primera constatació. Segona constatació. La majoria d'aquests grups han optat per la via com el procés cívica, pacífica i democràtica, que vol dir creiem que vivim en un estat de dret i que a base de defensar uns drets emparats pels drets humans i per les llibertats, etc., a base d'insistir i tal, aconseguirem que aquests drets progressin. Això hem vist que en el procés no funciona així i que la majoria de les lluites socials tampoc funciona així. Quina és l'alternativa? L'alternativa només n'hi ha 3. O la passivitat, escolta, ja us ho fareu, això és impossible, me'n vaig cap a casa, cosa que funciona molt sovint. Segon, la lluita armada, cosa que veiem que té efectes secundaris, en diríem avui, no? Adversos, pitjors, i a més que en el nostre context ja és quasi inimaginable això, que pugui ser. Però clar, si la passivitat i la lluita armada no funcionen i la via cívica pacífica tampoc funciona, què ens queda? El que nosaltres en diem la lluita no violenta. La lluita no violenta, vull insistir, des del meu punt de vista, no és el mateix que una lluita pacífica. La lluita no violenta, òbviament, busca la pau i renuncia a l'ús de la violència per objectius polítics o socials. Però incorpora un bagatge, unes tècniques, una actitud, una forma de fer, com la de l'1 d'octubre, en què jugues sobre el bumerang de la repressió. Tu consideres que la repressió tens una oportunitat, si saps jugar-lo, per tornar-li cap a l'altre. Com va ser la marxa de la llibertat, els objectors o tantes altres lluites com hi ha hagut. La majoria del procés ha estat una lluita cívica, pacífica, democràtica, no ha estat una lluita no violenta entesa en aquest sentit que l'estic definint. I en paguem les conseqüències des del meu punt de vista.
Quan nosaltres ocupàvem la caixa de reclutes o donàvem l'adreça d'on vivíem perquè ens detinguéssim, el que volíem és fer-los caure en el parany de que una gent que ningú coneixia, que eren uns joves que no volien fer la mili, que ningú li interessava per res, passessin a ser coneguts i a moure durant 30 anys, acabar amb la mili, no? I 1 milió d'objectors i insubmisos, etc. La resposta de la via cívica pacífica democràtica és: si jo exerceixo un dret i tinc repressió, tinc uns advocats que diuen jo passava per allà i miro d'escapolir-me de la repressió. No estic jutjant el cadascú el que ha fet i les polítiques de defensa que ha tingut. El que dic és que això no és lluita no violenta en el sentit tècnic del tema, sinó que és moure't dins d'un estat que no és plenament democràtic i et mous dins de les seves normes, i com que la premsa està a favor d'ells i la justícia en gran part està a favor d'ells i tot, doncs et trobes fotut, perquè no ets capaç de, com l'1 d'octubre, de donar la volta a la situació de la repressió. Doncs això funciona el mateix, diguem, no? Si aconseguíssim que cadascú dels grups es coordinés en l'àmbit local, es constituïssin en una cosa que en diem agrupació d'autodefensa no violenta, però podeu dir com vulgueu, però el tret de la qual és: acordem la renúncia a la violència, però acceptem les eines i les armes de la no violència activa per avançar en els nostres objectius. I quan hi hagi, cada any, com que no es poden portar totes les campanyes a la vegada, perquè som els que som, cada any s'acorda per la situació del país, per la situació del món, per la situació d'emergència que hi hagi, quina seria la campanya que aquest any ens posem tots durant 6 mesos o durant un any a donar-hi suport. No vol dir que cadascú d'ells de fer el que fa, però vol dir que en comptes de convocar una manifestació el mateix dia a la mateixa hora, que a vegades ens passa, aquí no, però a les grans ciutats sí, doncs almenys ens hem posat d'acord per dir: mira, al llarg d'aquest any hi haurà aquest moment, que toca aquesta campanya o aquesta altra. Posem tota l'energia en fer lluita no violenta per aconseguir aquest dret aquí, i quan l'hàgim aconseguit, primer, sortirem més enfortides, perquè no hi ha res pitjor que perdre totes les batalles. Si de tant en quant en guanyes una, doncs això et dona força. I per guanyar-ne una t'has de plegar amb més gent per aconseguir que allò funciona. I per tant has d'establir un acord estratègic o formar-te en la lluita no violenta i dotar-te d'una organització. Com que els problemes no són quasi mai locals estrictament, sinó que sempre són més amplis, una xarxa de grups d'autodefensa arreu del país permet que aquells problemes que són d'ordre més general tu ja pots coordinar amb els grups de la comarca o de l'entorn o del tema de qualsevol altre lloc. Un espai d'aquest ordre que es pogués anar autoorganitzant, que no depèn ni de partits ni d'organitzacions, sinó que la gent fa en funció de la seva consciència, de la seva capacitat, del seu coneixement, per enfortir les lluites locals, et posa les bases perquè si algun dia hi torna a haver-hi un altre 1 d'octubre, hi torna a haver-hi repressió, o una cosa que no hauria de passar mai, però els exèrcits hi són a quasi tots els països del món, malgrat no tinguin cap amenaça. Per què? Perquè forma part de dir, igual que tenim els bombers, no hi haurien d'haver incendis, però com que n'hi ha, bé els hem d'organitzar, no? Doncs la defensa, no hi hauria d'haver-hi agressions, però com que n'hi ha, les hem de tenir. Com que això no s'improvisa, i com que la força no pot ser de dalt, perquè els governs quasi sempre estaran venuts als interessos de la indústria, ja heu vist, no? El Pedro Sánchez es reuneix l'altre dia amb els 20 caps, els CEOs de la indústria armamentística espanyola, i els felicita perquè gràcies a ells Espanya s'està situant en la innovació puntera tecnològica i està creant llocs d'ocupació molt qualificats. Això són els 2 objectius de la reunió amb les 20 indústries d'armament espanyol. Alguns dels governants que tenim aquí no farien alguna cosa massa diferent. Llavors, vull dir, la defensa de la vida, la cura de les persones i les seves relacions, la defensa de l'espai, del territori amb totes les seves dimensions, l'hem estat aconseguint perquè la ciutadania ens hem organitzat, des de les associacions de veïns fins a tots els moviments de defensa de tots els drets. I és al cap d'uns quants anys que llavors els governs i els parlaments legislen i posen. Quantes vegades heu vist que els governs vagin per endavant de les demandes de la gent? Molt poques vegades. Doncs la força de l'1 d'octubre, la força nostra, la força del procés i la força
de poder fer front a les grans amenaces que a nivell nacional i a nivell mundial tenim és la nostra força d'organitzar-nos. Òbviament, l'ANC, Òmnium i altres organitzacions inicialment no partidistes o no partidàries són les que han donat la força original en tot aquest procés. Però és, mira, l'enquesta d'ahir d'Òmnium, no sé si l'heu llegit, entre els 18 i els 35 anys a un miler de joves, quasi, doncs la gent té prioritat l'habitatge i la feina. I l'última prioritat, la desena, és la independència. Se senten més espanyols que catalans, molts d'ells, molt més masclistes que anteriorment, etc. Totes característiques molt anar enrere d'aquelles coses per les quals jo crec que la majoria aquí hem estat i continuem lluitant. I conclusions d'Òmnium: si no vinculem la lluita per la independència a la lluita per la millora de les condicions de vida de la gent, doncs la gent s'apunta a el que les xarxes o a el que la dreta els hi col·loca amb el populisme més barat. Per tant, tenim uns quants reptes. Aquí teniu algunes de les propostes. Sobre la gent que vulgui aprofundir sobre el que és la desobediència civil, que ja m'heu dit que alguns també esteu tractant això, aquest llibre el vam traduir fa poc, ja el va publicar amb suport de l'ANC en català, també existeix, ara he portat la versió castellana que ha sortit fa poc. I quan les coses van molt malament, la millor pràctica és una bona teoria. I com que estem absents d'una bona teoria per donar resposta a aquest bel·licisme creixent i a aquest espanyolisme creixent, perquè les formes que hem utilitzat fins ara de la via cívica, pacífica, democràtica o de la defensa militar no ens estan funcionant, no sé quan trigarem, ni sé si ho veurem, però si no posem les bases d'una cosa diferent, tornarem a repetir els mateixos cicles i una part de la gent que ens ve al darrere es dedicarà a altres coses perquè no haurem tan sols ni sembrat una llavor que pugui fructificar de forma diferent. Vinga, dubtes, crítiques, suggeriments, propostes? Endavant. Vinga. Llavors, tot això, per exemple, i valls, com ho podríem materialitzar, començar? Tirar pel dret. O sigui, com podríem organitzar una defensa civil no violenta? O sigui, de les 3 agrupacions que ja s'han creat, que es vam fer en el Negre, és una masia que hi ha a la vora d'en Bambrí i Lluís Maria Xirinacs, que hi ha la Fundació Vida Bona, i l'estiu passat, l'agost, vam fer un curs sobre això i ja van sortir les 3 primeres agrupacions. Ara per aquest agost en farem un altre, si voleu, podeu participar. De les 3 n'hi ha una sobre convivència, que és en el barri del Guinardó, hi ha una taula de convivència, i llavors és un grup que el que vetlla és... Sí, grups que s'autoconstitueixen com a autodefensa no violenta en vista a una defensa d'una agressió exterior, no dic estrangera, dic exterior, de moment no n'hi ha cap. Per què? Perquè el que ens sembla més important és començar a habituar-nos a treballar conjuntament, que no vol dir que hi hagi d'haver-hi tothom i hi hagi de ser una coordinadora pesada. Això poden ser 3, 4... Aquí hi ha un manual pas per pas sobre com crear una agrupació d'autodefensa no violenta. Uns quants es troben, revisen 10 propostes, 10 objectius sobre els quals s'hauríem d'estar d'acord, perquè no es pot fer per defensar qualsevol cosa, no ha d'estar a l'entorn de cobrir necessitats humanes bàsiques. I després fas el teu pla d'acció, que pot ser un sol grup que pren un objectiu específic o pot ser en coordinació amb altres grups o altres iniciatives per mirar de fer-ho. Llavors, aquí us coneixeu, crec que la majoria és d'entre vosaltres, per tant sabeu com de carregats va tothom de feina, quines lluites ja esteu portant, i si algú diu no, a més d'això que ja s'està fent, jo voldria posar les bases d'un dedicat estrictament a l'autodefensa no violenta d'una agressió per una nova història, també es pot constituir. Simplement el que diem és posem les bases d'una defensa, el que diem controlar el territori. És una paraula molt bonica. Controlar el territori què vol dir?
Tallar una carretera no té res a veure amb tallar una carretera. Tallar una carretera és tallar una carretera, però amb això no. Controlar el territori vol dir la capacitat de la gent que hi viu i que hi treballa, de les empreses que hi ha, de les institucions que hi ha, de les organitzacions que hi ha, es coneixen prou bé l'espai com perquè aquelles persones que no estan en línia del que s'està fent, ajudar-los a entrar o neutralitzar aquells que poden estar en contra. Neutralitzar no vol dir matar-los, vol dir fer... No, clar, la paraula, perdoneu, la paraula neutralitzar simplement vol dir mirar que no entorpeixin, diguem, no? I això es pot fer de formes intel·ligents i molt adequades. I col·locar la capacitat productiva de comunicacions, de tot el que són les infraestructures bàsiques, tu has de saber que en un determinat moment, sigui perquè l'agressió és d'un senyor amb tricorni o és perquè és un senyor o una senyora de no sé on, tindràs la capacitat que sense armes fer impossible la vida de l'agressor i de l'ocupant que en pugui treure res d'aquell lloc. I això és una educació que ve des de les escoles, en els CAUs, a les entitats, de tot ordre. Però és molt diferent fer el que ja estem fent, pensant que només serveix per avançar en allò que estàs fent, a pensar que allò que estàs fent exactament alhora suma dins d'un projecte de país que li dona dimensió per dotar-te de capacitat de defensar-te millor en tots els àmbits i de controlar el territori d'una forma més intel·ligent. Enteneu la diferència? És allò que dèiem transcendent, és a dir, defensar qualsevol dels drets que estem defensant és transcendent perquè per nosaltres és molt important que aquell col·lectiu, aquella persona, no pateixi aquella agressió determinada del seu dret. Però quan això ho situes a més, com va ser l'1 d'octubre, amb la defensa d'un país en el seu conjunt o d'un dret universal més ampli, l'energia que tu tens és molt diferent, la capacitat d'afrontar garrotades també és molt diferent. I no dic només garrotades físiques. L'objecció fiscal no és una garrotada física, simplement et poden fer una paral·lela, que tampoc s'acaba el món, si has fet una objecció de 10 euros, doncs et reclamaran 10 euros. Qui no pugui arriscar 10 euros i entrenar-se a defensar-se de les agressions fiscals de la fiscalitat injusta, que no és tota la fiscalitat, ens vol dir que estem disposats a arriscar tan poc que difícilment estarem disposats a arriscar res més. O sigui, si uns quants, en la línia del que ha plantejat el Jordi, teniu interès en això, quedem un dia només per veure com es podrien donar els passos d'organitzar una autodefensa aquí a Valls o a la comarca, allà on vulgueu. Us ho mireu primer, tots els podeu baixar gratis, alguns d'ells en PDF o els teniu en paper, el que sigui, no està fet per fer negoci, està fet per cobrir les despeses d'edició i de distribució. Ja està, o sigui, bàsicament és 3 persones que tinguin la voluntat de això que hem estat parlant em sona, vull posar les bases perquè això pugui tirar endavant. I a partir d'aquí, tot l'altre, com totes les coses comencen, quan el Pepe Belza va començar a ser el primer objector, tothom deia, però què dius? Nosaltres 5 joves barbuts i amb sandàlies a l'Hospitalet, però què dius? Bueno, mira, va morir el Franco, es van donar les circumstàncies i perquè estaven preparats van poder créixer. No totes les coses que comences creixen i funcionen, però si no les proves, o sigui, jo dic, no estem obligats a res excepte allò que considerem amb consciència cadascú que és el seu deure. Si jo considero que el meu deure és parlar d'això i treballar amb això i no ho faig, m'estic traient a mi mateix, ja m'ho trobaré. Però jo no puc obligar ningú d'altre que faci una cosa que creu que no és el seu deure, enteneu? Ara, pensar que no tenim cap deure, que vivim de gorra de tot, amb això és una irresponsabilitat absoluta. Perquè amb la situació en què som ara, que el moral desviat ha anat baixant, potser si ens ocupéssim amb una cosa semblant, doncs seria la manera de tornar a anar recuperant mica en mica l'engrescament. Això, sí, per exemple, el Jordi Pessarrodona ha llegit el llibre, diu, aquesta és el full de ruta. Diu, bueno, doncs a veure quan el poseu en marxa. Entens? És a dir, li dona una altra dimensió transcendent al fet que el que fem pren una altra volada. I aquells que no estigueu cap altre moviment que el propi procés, el fet d'entendre que més enllà, o sigui, els CDRs van fer la seva funció, no? La seva versió 1 i la seva versió 2. Per tota la demonització que han tingut i per moltes històries, doncs estan ara
En canvi, parlar d'autodefensa no violenta, bueno, ja em poden acusar de terrorista dient autodefensa no violenta, ho estan fent, però m'és igual. És a dir, hem de trobar alguna cosa, com dius tu, que ens permeti no només aixecar la moral per ella mateixa, sinó dotar-nos d'unes eines que ens permeti que de debò aquesta moral s'expressi d'una forma en positiu i proactiva, no només a la defensiva i a veure com ens en sortim, no? Llavors, bueno, està pensat en aquest doble sentit, que tant, repeteixo el que he dit a l'inici, això està pensat tant per enfortir el procés d'independència des de la base, com perquè si s'aconsegueix es pugui defensar sense recórrer a les armes. I alhora, per donar un exemple de com un poble podria organitzar-se en cas d'una agressió exterior, sigui propera o sigui llunyana. Per tant, tenim 3 ocells d'un tret, no? Sí, bueno, una altra cosa és, a mi em sona això, doncs estudiem i parlem-ne. A mi tot això que diu aquest senyor em sona no sé què, bueno, doncs continua fent el teu camí, o sigui, no vull convèncer ningú. Vull dir que això és la síntesi de 50 anys de donar-li voltes, d'experimentar, d'experiències anteriors i de veure què passa en molts àmbits. Ha sortit això. Segur que hi ha coses millors, doncs jo estic esperant que me les expliquin. Però de moment em diuen, no, és que això no, el moviment per la pau. Hem d'estar contra l'armament i per la negociació, la diplomàcia i per la pau positiva i contra la violència estructural. I molt bé, això ho hem fet durant 40 anys perquè ens pensàvem que ja no hi haurien més guerres a Europa, no? Ara les tenim aquí i no sabem què fer. On són les manifestacions? Perquè com que no ho diem, no oferim una alternativa, doncs la gent diu si ens ataquen el veí, doncs nosaltres ens hem de defensar. Quina forma tenim de defensar-nos? Les armes. N'hi ha alguna altra? No, doncs a les armes i callem i paguem impostos i enviem els nostres fills i filles, ja està. Si no construïm alternatives al procés d'independència i més enllà dels partits i de la politització de certes organitzacions i no construïm una alternativa als exèrcits, anirem repetint desgraciadament la història sempre. Ara, a partir d'aquí, treballar com totes les coses de la vida, si no es treballen, però en comptes d'estar... Jo no estic ni decebut ni amb la moral baixa, al contrari, estic en el millor moment de la meva vida, perquè estem sembrant alguna cosa que pot obrir alguna perspectiva. Ara, si estem en pla depre, doncs el depre augmenta la pressió col·lectiva i el que fem és res. L'energia que ens queda posem-la en allò que creiem, obrim perspectives, construïm altres coses que no siguin aquestes que considereu millors, a mi m'és igual. No es tracta de qui té la raó, es tracta de sortir d'aquesta situació de blocatge esperant que algú ens salvi. I els que ens han de salvar no ens salvaran. Jo no estic en contra dels polítics perquè n'hi han de ser. Estic en contra del sistema polític perquè és nefast. No estic en contra de l'economia, estic en contra d'aquest tipus d'economia. No estic en contra de la defensa, estic en contra d'aquest tipus de defensa. M'enteneu? Un altre món és possible, una altra defensa, una altra economia és possible i necessària, però aquest altre no pot ser repetir el mateix, perquè repetint el mateix ja sabem els resultats on ens porta. En el cas de que no es podrà, que és molt hipotètic, que en el futur aixequessin la proclamació de l'avui, tot ara mateix, pobles, ciutats, podrien, quant de temps necessitarien per poder defensar aquesta llei? És que t'has d'organitzar ja ara. El problema és que tu aixeca la DUI i proclama el que vulguis. Si la gent estem tan mal organitzats com ara, no tindrem cap capacitat de fer res més que dependre de que el senyor que diu això li posin una pistola al pit o l'amenacin de que la posaran a algú i es tiraran rere una altra vegada. M'enteneu? És a dir, la força de tot el procés ha estat l'ANC i les seves organitzacions de base, com vosaltres, i el moment en què hem començat a dir posi les urnes i faci no sé què i ells ja és tal, recordeu alguns vosaltres la transició, no? La transició, quina era una de les forces importants? Les associacions de veïns, no sé si era el cas aquí, però en molts llocs va ser així. Què va passar amb les associacions de veïns? Com que ara ja tenim ajuntaments democràtics, els líders de les associacions van passar als ajuntaments, les associacions van quedar decapitades i els ajuntaments van entrar en la seva lògica, que en veiem les conseqüències ara, de que clar, si tu ets un pelacanyes i t'ofereixen per aprovar un pla urbanístic a no sé què, a Suïssa, doncs qui és que no ho fa? Enteneu? Llavors, la PA ha estat un moviment brutal, ha posat sobre la taula la importància de la desgràcia de l'habitatge, no?
una part del lideratge ha entrat en política, pot fer una feina per allà, però si ara no hi hagués el sindicat de llogateres i la PA no continués, aquest moviment hauria quedat decapitat del tot. En part, ara no vull entrar en això perquè tots aquests temes m'enteneu, no? Vull dir, no renunciem a la nostra força. La nostra força és la nostra capacitat d'estar motivats per coses transcendents, cadascú sap quines són les seves, posant l'energia, la nostra intel·ligència i la nostra experiència, que per l'edat la tenim molt acumulada, i concentrar l'energia en allò que cadascú cregui que és important. En aquelles coses que poden ser compartides, si la posem de forma col·lectiva, tenim molta més força que si la posem d'ordre individual. I el col·lectiu no només és el meu tema, sinó el tema dels temes del meu poble, del meu país i del meu món. I cadascú sabrà les seves possibilitats, el seu grau de consciència i d'implicació en totes aquestes històries. I el que no val és dir no hi ha res a fer. O no servirà de res. Perquè quan diem això el que estem fent és oferint, és a dir, rendint-nos abans de començar. I com diu el Pepe Beduza, el company objector, l'única batalla que es perd és la que no es comença. Doncs a partir d'aquí ja som grandets, cadascú sap el que està fent i el que ha de fer. Si alguna de les coses que estem comentant us pot ajudar a donar-li dimensió i a empènyer coses, doncs molt bé. I si hi ha dos grups, o sigui, aquí proposem que els grups aquests d'autodefensa siguin màxim d'entre 3 i 7 persones. Per què? Perquè els grups de 7 persones, molts grups de 7 persones, agafem el del Xirinacs, no? Ara, l'any que ve, farà l'1 de gener del 2026, farà 25 anys del Joan Planto del Xirinacs davant de la plaça Sant Jaume. I 50 anys, aquest 25, el Nadal, dels 50 anys de plantar-se davant de la Model, no? Estem preparant uns actes commemoratius, en els quals ja esteu convidats també, com a grup d'aquí, si voleu fer coses, doncs està obert això, no? Però no és commemoració sobre què va fer, sinó com allò ens impulsa, ens inspira per actualitzar aquest tipus d'històries aquí. Doncs, aviam si no tenim. Això, sí. Si recordeu la plantada de fa 25 anys, sí, la de la plaça Catalunya, el Joan Planto, plaça Sant Jaume, perdó, va parlar de l'arbre de les assemblees, no? I just va posar el tema d'un grup, d'uns castellers com a símbol de la comunitat humana, si us sona tot això. És a dir, un poble que comenci amb grups petits, de 6 o 7 persones, del barri, del carrer o de tal entitat o de tal altra, i que quan hi hagi un tema d'interès més general que el del propi grup, anomeni, allà es parli, es vegi el grau de consens d'acord que té allò, i envien un representant al segon nivell, o sigui, un castell, no? Ja al segon nivell. Si hi ha 7 grups de 7, el segon nivell seran 7 persones. Escolta, ja tenim 7 per 7, 49 persones organitzades. Som més de les que estem aquí. Cadascú, això ho afegim una cosa que es diu, tot això també s'explica aquí, sociocràcia, que el que fem és, sabeu que les organitzacions totes patim de dos problemes. O bé que són poc operatives perquè tenim una estructura molt horitzontal, o bé perquè són molt poc legítimes perquè tenim una estructura molt vertical. Les empreses normalment se les acusa que són molt verticals i que llavors la gent es desmotiva als treballadors perquè els de dalt manen i la gent no s'entén de res. I les certes entitats són molt criticades perquè tot s'ha de parlar entre tots, tot s'ha de dir entre tots, i llavors quan hi ha un incendi no hi ha bombers preparats amb un ordre sobre com actuar sobre allò, no? Els bombers no sé si fan assemblees per avaluar la feina que han fet i com hauria de funcionar l'endavant, no ho sé. Però és obvi que si no tinguessin una estructura de comandament no apagarien cap foc. Però els bombers tenen una funció també de prevenció, que no només depèn d'una estructura així, sinó depèn de com organitzen i expliquen a la gent i milloren els sistemes de seguretat, de prevenció de riscos, el que sigui, no? Però les organitzacions en aquest sistema és, tu tens, suposem, 7 grups de 7, ara esquematitzo, i un segon nivell que són un de cada grup.
Llavors es diu, quina seria la campanya d'aquest any que ve, o dels 6 propers mesos, tenint en compte el context, podem fer una xerrada, podem llegir unes coses, podem mirar unes pàgines web, el que sigui. Cada grup de 7 decideix per consentiment, que no vol dir per majoria ni per unanimitat, sinó que tothom, o sigui que no hi ha ningú en contra, que és diferent, que no hi hagi ningú en contra, que no que tothom estigui d'acord. Decideix cada grup quin és el tema, la campanya que proposa. Els 7 grups ho fan i va un representant d'allà i es troben. Si els grups tenen confiança, saben que el que parlaran aquells 7 i el que surti d'allà també hauran d'arribar per consentiment a un acord, i si no en tenen prou, poses una càmera allà, una webcam, i tots els 49 poden estar veient el que discuteixen aquells 7, entens? De manera que fem transparent els processos de participació. Un cop s'ha acordat una campanya, en això de la sociocràcia té 2 nivells. Un són els representants de baix cap a dalt o de fora cap al centre, si no us agraden les verticals treballem amb cercles, i l'altre és l'operativa. En aquest cas si són 16 i els mateixos, però si en fossin 14, perquè hi ha hagut un grup inicial, hi haurien uns els encarregats de que allò que es decideix de fer són els que diuen anem a fer això. L'ANC esteu molt ben organitzats normalment i teniu gent que diu jo m'encarrego d'això, jo de l'altre i de l'altre. Després ens trobem i diem què farem de cara a aquesta acció? I es parla entre tothom, però després les coses hi han d'haver encarregats. Si no hi ha encarregats les coses no funcionen. No? És trobar aquesta doble dinàmica d'eficiència vertical i legitimitat o participació horitzontal. Doncs aquesta gent s'han inventat això que millora el model dels xirinacs. Llavors la idea és, comencem en grups petits, no ens preocupem que hi hàgim de ser tots, comencem aquells que sintonitzem per posar en marxa, definim el nostre objectiu, els nostres objectius, si hi ha altres grups mirem de coordinar-nos amb ells i crear espais d'aquests de decisió, i això pot créixer. Amb 6 nivells tindríem tota Catalunya organitzada. Que sembla mentida, les matemàtiques, Amb 6 nivells tindríem tota la població adulta de Catalunya organitzada i en la línia dels xirinacs ja no caldrien ni votacions. Entens? Perquè tu diries, hi ha d'haver-hi el hard rock? Escolta, durant 15 dies tots els grups de base en parlen. Els següents 15 dies el segon nivell, els següents 15 dies el tercer nivell, i en 2 mesos tu has donat l'oportunitat que tothom pensi per ell mateix, sense manipulacions, sense campanyes, i tu vas construint un grau de consens o de consentiment. Potser no serà unànim, però hauràs tingut... O sigui, ens fa corresponsables de la vida pública, que això és el que vol dir la política. No vol dir que jo delego cada 4 anys amb uns senyors o unes senyores i ells fan el que volen i si no t'agrada canviem d'aquí 4 anys. Home, això no funciona així, perquè no tinc gaires opcions, no? I a més, d'un partit jo votaria això i no votaria l'altre, i de l'altre diferent. I per tant, em col·loquen en una opció de dir vostè apuntis a aquesta empresa que li resoldrem tota la vida. No hi ha cap empresa que resolgui tota la vida. Si construïm, inspirats en xirinacs i amb això de la sociocràcia, aquests espais d'autoenfortiment, avantatge. L'ANC ja tenia una estructura territorial. Òmnium, a un nivell diferent, també la té. Els CDRs i el que quedi d'ells també la té. Alguns sou els mateixos, a tot arreu i tal. Bueno, dotem-nos d'una capacitat de nova empenta, més enllà de que qui guanyi les eleccions, més enllà de qui declari la DUI o no la declari, més enllà del finançament de no sé què, perquè això no val un duro. A nivell local ja tothom es coneix les flaqueses i les fortaleses, sabem amb qui podem treballar, qui ens podem entendre, doncs dotem d'allò mateix que estem fent d'una altra dimensió, més transcendent i més àmplia. No sé, m'estic repetint una mica, però totes les coses, quan no les sents gaires vegades, en diuen redundància. Recordo que em van preguntar en un examen que tenia 12 anys què vol dir redundància, i no ho sabia, però després ho he après tota la vida. Hi ha una altra qüestió que no hi ha ningú més que vulgui dir coses. Com anem de temps? Hauria d'anar acabant, Molt bé, gràcies. Doncs, sí, una qüestió que és molt important que ens passa és de no creure'ns les coses que fem, o que diem, o que... Llavors, per exemple, la declaració de la independència de Catalunya va ser el 27 d'octubre i aquella va ser declaració
es va fer enrere. El va ser el 10 d'octubre, però el 27 es va declarar i allà va quedar. Per tant, el Principat de Catalunya està declarat independent. Llavors, a partir d'aquí, jo penso que actualment estem en una situació com d'anarquia, perquè no hi ha un poder, o sigui, l'estat espanyol ja no té la legitimitat de ser a Catalunya, perquè hem declarat la independència en el Parlament de Catalunya, per tant, això té una legitimitat, no? Per tant, molt bé, l'estat espanyol controla moltes coses, però legalment nosaltres, si ens creiem el que fem, hem de pensar que som en un moment d'una anarquia, perquè legalment és així, o sigui, si ens creiem el que fem. Bueno, això ara serien temes molt a fons. No, només abans la Mònica m'explicava de com s'estan organitzant coses per dinamitzar la vida de Valls, de determinats barris, de determinada economia, de determinada cultura i això. Sabeu que en la lluita no violenta, aquí també ho trobareu, no només hi ha el dialogar, això era el xinès, no? Primer de tot, quan hi ha un conflicte, parla amb l'altre a veure si quina part de raó tens tu i quina part de raó té l'altre, perquè si tu no tens raó no progressarem. El segon és, si això no funciona, denunciar, no? Que això en sabem tots, denunciar, protestar, i normalment ens aturem aquí. El següent ja és més complicat, que és no col·laborar, del qual ens costa molt, perquè tots som uns col·laboracionistes amb el sistema polític, econòmic, etc., militar. I després desobeir, que aquest ja és assumir responsabilitats legals, perquè tu, fins i tot lleis justes, les desobeeixes per intentar aquest efecte bumerang, no? Però l'últim, i no menors, és la construcció d'alternatives. El que deia ell, si el món no t'agrada, o el Gandhi, si el món no t'agrada, fes-lo. Llavors, en això que tu dius, podem estar en el debat polític, partidista o institucional, en el qual podem esmerçar moltes energies discutint, tipus cafè o tipus el que vulgueu. No li trec valor, però la nostra influència en això és molt menor si després no la traslladem al nostre vot o a la nostra pressió amb els nostres representants, perquè això és la dinàmica de la política, de la polis. Però el Xirinacs parlava de la dinàmica de la demòtica, del demos, de la població. I tot això que estic parlant jo no és en l'àmbit de la política i de la institució, de l'oficial, sinó en l'àmbit del demos, de lo popular, de la base. No? I aquesta és la part que hem d'enfortir sempre. Llavors, una forma de contribuir a resoldre aquests debats que estan en aquest àmbit és exercir la nostra capacitat. I si tenim un barri que és un desastre i està brut, doncs treballem i millorem-lo perquè funcioni. I si falta llocs de treball de qualitat, doncs lluitem perquè funcionin. Enteneu? I si no tenim un sistema de seguretat i defensa adequat, doncs fem-lo. És a dir, pensem en ser actors de la vida col·lectiva i no només passius, espectadors, actors i espectadors, molt bé. I això és que ho hem viscut, és que ho vivim, és que si no, no estaríeu ara vosaltres aquí. L'únic és que sempre tenim la tendència de delegar i algú ho farà, i llavors, bueno, fins i tot en les organitzacions més properes ja sabeu les dificultats que hi ha, no? Per què? Perquè per més que fins i tot es dissenyen com l'ANC estructures perquè no es perpetuïn i tot això, la pròpia dinàmica continua entrant no en el consentiment. Per exemple, la sociocràcia té 4 coses. Funciona per petits grups, amb aquestes representacions en doble sentit, amunt i avall. S'acorda tot per consentiment i una cosa que no he dit, no hi ha candidatures. És a dir, el grup de 7 diu qui seria el nostre millor enllaç de cara al centre? I cadascú escriu en un paper i es posa en comú. I per consentiment s'arriba a fer les voltes que calgui fins que trobem la persona. Qui portarà els comptes? Qui farà la secretaria, no? Els rols habituals aquests. Quan entrem a la candidatura, entrem en una cosa molt perillosa.
que és que normalment es presenten les persones, aquí no ho vull ara dir, val? És a dir, els ulls de les persones que et coneixen són a vegades més savis que la persona que diu jo em presento, sense negar que en el funcionament normal no hi hagi dret. Ja sé que alguns de vosaltres us esteu presentant ara al secretariat i tot això. No, el món està muntat així, però imagineu-vos que la decisió de presentar-se al secretariat no depengués de que un ha dit jo em presento, sinó que en un procés d'aquests autoorganitzats haguéssiu anat destriant quina és aquella persona o persones que considereu les més adients per aquest rol i ho acordeu per consentiment. Tu saps la legitimitat que li dona aquella persona el fet que tots els teus companys i companyes, després de les voltes que calgui, t'han fet confiança? Això en positiu. En negatiu, aquells que volen ser el tresorer o tresorera o que volen ser representant per aprofitar-se, amb aquest sistema te'ls carregues, perquè tothom ja veu que aquella persona, m'enteneu? Llavors, acostumem a repensar inclús les nostres formes de presa de decisió habituals democràtiques, perquè sota el nom de democràcia es fan moltes barbaritats al món. Llavors, tot això són pistes per experimentar i per aprendre. Tenim una edat que és l'hora d'experimentar, perquè ja tenim molt poc a perdre, i si som capaços d'encertar-la amb algunes coses, potser les generacions que venen ens diran mira, aquells que deien allò i que feien el contrari, alguna vegada van fer alguna cosa que ens podia interessar. Acabo. L'Ista Cívica va fer aquest sistema que dieu ara i en canvi per elegir la gent de dins no ho fa. És una contradicció, no? Això no tinc... Sí, possiblement. No sé el detall, però... Sí, està bé. Sí. Escolteu, a part dels llibres, no sé si ho he dit abans, si voleu contribuir a la seva